Des del 1987, l'antic poble de Sant Pere celebra cada 5 anys un casament d'època vuitcentista. Aquesta particular festivitat s'ha celebrat aquest dissabte amb un format més participatiu i popular que en d'altres ocasions. Una recreació en forma d'enllaç que en algun cas ha estat excusa per oficiar un casament real i que en l'edició d'enguany ha comptat amb una àmplia implicació dels veïns de l'antic poble de Sant Pere. Una de les principals novetats d'aquest any ha estat la incorporació de més de 10 recreacions fidedignes de situacions històriques que es van viure al poble de Sant Pere entre els anys 1870 i 1890, que a més ha comptat amb prop de 150 participants. Doncs hem anat reproduint per les cases, doncs un boter, un forn, una taverna, els animals, les parades de fruita que hi havia, i una mica amb això hem aconseguit que molta gent del barri s'impliqués doncs, amb aquests petits detalls. No? Aquest any el casament s'ha convertit en la festa del casament, perquè hi ha el casament, com sempre, però al voltant hi ha tot un seguit de personatges i històries que són la gent que vivia en aquells moments, i clar, hi ha gent gran, gent petita, gent que ve de la Creu Alta. La Creu Alta era una part de Sant Pere, la barriada de la Creu Alta, gent que, evidentment, que també ve de Terrassa, i entre tots fem la festa gran. La comissió organitzadora s'ha documentat, tal com han explicat alguns participants, per trobar els personatges, els diàlegs, els vestits i els esdeveniments vuitcentistes per després ser representats i poder recrear de la manera més fidel els moments que es vivien al mateix espai però 150 anys enrere. Una altra dada a tenir en compte és que els intèrprets són els propis veïns de l'antic poble de Sant Pere, alguns dels quals tenen relació amb els protagonistes de l'època per parentesc o per documentació històrica. Els personatges han tingut noms i cognoms reals i han reproduït situacions de tot tipus. Aquesta peculiar zona de Terrassa haurà d'esperar fins al 2027 per tornar a celebrar aquesta també peculiar festa vuitcentista.